Mesures lògiques, assumibles i compartides pel nostre grup parlamentari. Hi donarem suport. El que ens escama és com pot ser que no ho apliquessin quan governaven? I què els fa pensar que un govern unionista que no sap pronunciar Navarcles o Lleida s'erigirà en defensor de la nostra dissortada llengua, encara que sigui en l'àmbit esportiu? El diagnòstic és bo, però el remei que proposen segueix el patró al que ja ens han habituat. Més plans, més programes, més grups de treball, més estructures, més col·locació d'amics, parents i excàrrecs i cap garantia real que l'enrenou i la despesa acabin canviant substancialment la situació del català. El català no recula perquè ens faltin plans, El que ens falta són parlants. I lleis que en comptes de demanar quotes o suplicar coexistències garanteixin el domini i la necessitat del català. No podem limitar-nos al fomentar, impulsar, promoure, de sempre. Hem de passar a l'ofensiva. Necessitem imposar condicions, vincular els recursos públics a obligacions concretes, estipular normes d'obligat compliment. Tota entitat que rep diner públic ha de funcionar en català. I això no pot ser un objectiu a mig o a llarg termini, sinó un requisit imprescindible, que per a quan ho necessitem? Per abans d'ahir. Les subvencions públiques són per servir al país, i el país té una llengua pròpia i natural que cal respectar, blindar i utilitzar. El que es financia amb recursos de tots ha de respondre a l'interès general de Catalunya. Tant que es vanten de ser republicans i són els reis de les campanyes institucionals, dels eslògans, dels cartells, els reis creant noves figures administratives i nous espais de coordinació. Però aquesta metodologia que empren per mirar de resoldre els problemes té un doble biaix. L'econòmic i el polític incrementen la despesa pública sense garantia de resultats i dilueixen la capacitat de prendre decisions clares i significatives. L'esport és una àrea clau per a l'aprenentatge i l'ús del català, especialment entre el jovent, però les dades són desencoratjadores. El 75% de les interaccions en l'oci i l'esport fora de l'àmbit lectiu són en castellà. I només el 36% dels entrenaments de futbol es duen a terme emprant eminentment la llengua catalana. La manca de referents en català a l'esport d'alt nivell, deguda en bona part a les obligacions contractuals amb sponsors, limita la normalització i expansió de la nostra llengua. I vostès esperen que ho resolgui una formació política que s'ha girat d'esquena a les seleccions catalanes, que nega el dret dels nostres esportistes a competir internacionalment sota el seu propi himne i la seva pròpia bandera? El PSC no ha tingut recança a l'hora de votar en contra de partides específiques de 5 milions d'euros destinades a la promoció i reforç del català a l'esport. Com pensen potenciar una llengua que recula als patis i als vestidors? Retallant recursos? No ens enganyem, l'especialitat i la prioritat del PSC i també la dels processistes que l'apuntalen no és la pervivència de la nostra llengua ni de la nostra nació, és l'equilibrisme electoral. Els socialistes són presoners de la seva pròpia base de votants. Per no incomodar certs sectors del seu electorat, obtusament anticatalanistes, opten per l'ambigüitat, la defensa d'un suposat bilingüisme amable. Tots sabem que amb amabilitat o sense, el bilingüisme residualitza i mata el català. El lleure i l'esport són els darrers espais de socialització on la nostra llengua té una oportunitat de fer adeptes. Si no estipulem obligacions fermes, recursos tangibles i un reconeixement de la sobirania esportiva catalana, perdrem pistonada també en aquest àmbit. No necessitem una llei que pensi en tothom ni que quedi bé en tothom. Necessitem un govern que cregui en Catalunya i en el català, que no percebi la nació ni la llengua com a mers obstacles electorals a gestionar. Els recomano que superin aquest complex que tenen i que treu al cap recurrentment a les mocions i proposicions de llei que ens presenten. Deixin de justificar el català en termes de convivència, cohesió. El català no necessita justificacions de cap mena. Per alguna cosa és la llengua natural i pròpia de Catalunya.
El dia que s'ho creguin, deixaran d'investir espanyolistes.